Hola, en aquesta sessió parlarem de morfologia verbal, concretament de l'imperatiu i el present del subjuntiu, coneixerem els verbs transitius i els verbs intransitius i parlarem sobre aspectes dels verbs pronominals i no pronominals. Ús de l'imperatiu i del present de subjuntiu. Pel que respecta a l'ús, l'imperatiu és un mode verbal que ens serveix per expressar ordres, requeriments o manaments, sempre en frases afirmatives. Per exemple, correu cap a la meta quan escolteu el tret de sortida. En canvi, el present de subjuntiu, a més d'expressar accions irreals o hipotètiques, és el que ens serveix per expressar ordres i instruccions negatives. Per exemple, no corregueu fins que no escolteu el tret de sortida. És inadmissible en valencià utilitzar l'infinitiu per expressar instruccions, prohibicions i obligacions. Si volem expressar una prohibició, i per tant serà una oració en negativa, el que utilitzarem serà el present de subjuntiu. En canvi, per expressar una ordre hem d'usar l'imperatiu. Per exemple, marqueu el codi secret i no marcar el codi secret. No encengueu foc i no encendre foc. No entreu i no entrar. Pel que fa a la formació del temps, com ja deveu saber, l'imperatiu és un temps que no té formes pròpies, no té primera persona i es construeix a partir del present de subjuntiu i del present d'indicatiu. Això provoca dubtes a l'hora d'escriure. Hem de tenir en compte que si la segona persona del singular no velaritza o palatalitza, tampoc ho farà la segona del plural. Això dependrà del verb. Tenim el verb veure, la primera persona de l'imperatiu és veu tu. Per tant, la segona serà vedeu vosaltres. Tot l'imperatiu, veu, vega, veguem, beveu, veguen. Només velaritzaran la segona, la tercera i la cinquena persones. En canvi, el verb dir és un verb que directament ja velaritza la segona del singular. Per tant, mantindrem el fonema velar en la segona del plural. Digues tu, diga ell, diguem nosaltres, digueu vosaltres, diguen ells. Passarem ara a parlar dels verbs transitius i verbs intransitius. Un verb transitiu és aquell verb que necessita, que exigeix un complement directe per a poder completar el sentit de l'oració. En canvi, un verb intransitiu és aquell que no n'admet de complement directe i que normalment va regit per un complement preposicional, per un complement de règim verbal, per un complement indirecte. El que passa és que sovint vacil·lem sobre si un verb és transitiu o no i, per tant, el fem servir incorrectament. Convé recordar que els verbs transitius no portaran mai preposició perquè allò que els complementa és un complement directe que no va regir per preposició. En canvi, els que regeixen complements de règim verbal sempre en porten de preposició. Així tindrem en compte que són verbs transitius acabar, i direm acabarem la feina començada, i no acabaram o acabar per. Afectar, i direm els afectaven les noves normatives i no les noves als afectats o afectar al. Llevarem la a i directament posarem l'article. Apropiar-se és un verb transitiu, per tant no durà preposició. S'apropiava de l'herència i no s'apropiava de l'herència. Aterrir i no aterrirà, necessitar i no necessitar de, encertar i no encertar amb, poder i no poder amb, faltar i no faltar per. D'altra banda, són verbs intransitius i en aquest cas sí que necessitaran de preposició verbs com córrer,
direm Lluís correrà en la marató i no Lluís correrà la marató. Callar, tu no el faràs callar i no, tu no el callaràs. Avortar, van fer avortar el complot i no van avortar el complot. Cessar, va fer que cessaren el seu càrrec i no va cessar el seu càrrec. Dimitir, ha fet dimitir el director i no ha dimitit el director. Emanar, de la seua pell emana tendresa i no la seua pell emana tendresa. Informar, el conseller va fer un informe i no el conseller informar. Necessitaran, per tant, sempre o bé una perífrasi o bé una preposició que introduïsca les accions d'aquests verbs anomenats intransitius. Parlarem ara dels verbs pronominals i no pronominals. Com també deveu saber, els verbs pronominals són aquells que es conjuguen amb un pronom feble de la mateixa persona que el subjecte. Són aquells verbs que en la seva flexió van acompanyats dels pronoms personals febles. És un pronom que no té cap funció nominal, ja que no reemplaça cap nom, sinó que s'utilitza per acompanyar el verb. La majoria dels verbs pronominals es pronominalitzen o no depenent del context, depenent de l'accepció del significat del verb en què l'utilitzem. Molt sovint, però, les vacil·lacions sobre la condició de pronominal o no d'un verb són producte d'interferències del castellà que s'han d'evitar. Per tant, recordarem que són verbs pronominals acabar-se en el sentit d'exhaurir-se, s'han acabat les provisions, aprimar-se, assentar-se, desdejunar-se, encongir-se, engreixar-se, entrenar-se i imaginar-se en el sentit de suposar. Per tant, direm m'he engreixat aquest estiu i no he engreixat aquest estiu. Seran verbs no pronominals i per tant no aniran regits per un pronom personal en la seva flexió, verbs com baixar, callar, caure, coure, el menjar, demanar, encreuar els braços o les cames, fer, en l'accepció de comportar-se, marxar, olorar, com a sospitar, saber, saltar, com a ometre o no fer, saltar-se una cosa, saltar una cosa que haurien de fer. Seure, però està el verb asseure's, que és una acció pronominal, témer i venir en el sentit de desplaçar-se a un lloc. Per tant, correctament haurem de dir calleu per compte de calleu-vos. Hi ha verbs amb els dos usos. Són aquells verbs que deien que l'acció del pronom dependria de l'accepció del verb, del context en què utilitzarem el verb. Per tant, hem de tenir en compte que hi ha verbs que poden ser pronominals en alguns casos i no pronominals en altres. Per exemple, el verb aclarir. Direm, hem aclarit l'assumpte, i no serà pronominal, però quan l'utilitzem per a expressar que el temps, que l'oratge ha millorat, que s'han aïllat els núvols, direm s'ha aclarit l'oratge i utilitzarem el pronom. Fer en el sentit de van fer del seu fill un desgraciat, sense pronom, fer realitzar, però el vostre fill s'ha fet enorme. Posarem el pronom quan el verb significa esdevenir, convertir-se. Passar, la vesprada ha passat volant, de transcórrer el temps, però aquest peix comença a passar-se quan una cosa perd les seues propietats o perd el seu estat idoni. Conèixer, coneix tots els camins, en el sentit estricte del verb, però coneix-te a tu mateix quan l'acció siga reflexiva. Quedar, després de l'operació he quedat bé,
però m'he quedat dormint a l'hotel, quan vulga dir romandre, restar en un lloc. Fins ací els temes de morfologia verbal que hem vist i a partir d'ací hauríeu de treballar tots els aspectes d'aquests temps que teniu en les fitxes del centre d'autoaprenentatge o bé en l'aula virtual. Gràcies.